vespre a tots. Com sabeu, hem celebrat el 25 aniversari en la campanya primavera-estiu d'aquest any. I, bueno, primer que res, vull agrair la participació a totes les persones que heu volgut, en aquest cas, participar en aquest event nostre tan important. I només ens queda que celebrar el sorteig dels 25 tractaments que teníem exposats també en el nostre catàleg. Con lo qual, anem a fer ja el sorteig per a tots vosaltres i sort a totes les guanyadores i gràcies a totes les participants. Bueno, així tenim en companyia de nosaltres Aitor, que va ser la mà innocent per a traure totes les 25 papeletes per als 25 tractaments. Hola, Aitor. Ara, primer que res, anem a traure 5 papeletes que seran per a tractaments de manicura i tractament spa per a les mans. Vale? Vale, Aitor. Trau-ne'n una, la que tu vulguis. Me la dones. I és per a Maruja Gene Francés. Esta és per a Lorena Sánchez Párraga. Per Mari Carmen Revert Gandia. Núria de la Fuente González. Ana Soler Marzal. Ara traurem les 5 papeletes per a la depilació de cames senceres e ingles. A la una papeleta, Aitor. Molt bé. Esta correspon a Maria José Tornero Gandia. Per a Mercedes Soler Matais. Sari Martínez Valls. Mariluz Blas Pérez. Yara Moreno Llopis. Ara traurem les 5 papeletes que corresponen a el sorteig d'anàlisi microscòpic de la pell i la limpieza facial. Molt bé. Correspon a Amparo Soriano Reig, la primera. Francisca Barahona Arrebola. Oreto Gandia Soler. Maruja Gene Francés, Lorena Sánchez Párraga. Ara traurem les 5 que corresponen al Premi d'Esfoliació Corporal. Liliana Giuseppe Di Bassi. Sari Cambra. Cristina Vidal Gandia. Molt bé. Ana de la Fuente. Ana María Ogando Baillo. I ara ens faltaran les 5 participants per al Premi de la Cavitació, tractament de cavitació. Sonia Muñoz Galvis. María Conejero Alfonso. Conchín Borrell Andrés. Begoña Reig Revert. Ana Ferri Ferrero. Bueno, enhorabona a totes les guanyadores. En clausura ja el sorteig. I podeu veure el nom publicat en el periòdic d'on tenien aquest dissabte, al igual que també ho tindreu en la nostra pàgina del Facebook del centre. Comentar-vos a totes les guanyadores que m'encantaria que vinguereu a replegar el vostre premi el pròxim dia 2, és dijous, a les 8 de la vesprada. Si alguna, per lo que fora, no pot vindre, pues, bueno, que mos cride per telèfon, però seria tot un plaer tindre-vos a totes així. Moltes gràcies i hasta la pròxima.